Benvingudes i benvinguts al Seguim en Joc, l'espai de l'agrupació Barça Jugadors. Repassarem l'actualitat esportiva i social de l'entitat. Al Tocats pel Barça, el protagonista és Joan Canyades, que combina la seva activitat com a enginyer químic amb la seva passió per l'ofici de porter. I Pere Valentí Mora serà el protagonista de l'Off the Record. La ciutat esportiva Joan Gamper va acollir per primera vegada els tradicionals partits de Nadal de l'agrupació. La de 2019 també ha estat la tercera edició consecutiva que se celebra en format familiar. Els fills i nets d'exjugadors culers tenen la possibilitat de participar a la jornada dins el terreny de joc. De fet, les jugadores de l'agrupació van fer d'entrenadores de joves jugadors. Per nosaltres el Mini és un lloc nostàlgic. Ara veure'l com està totalment ja derrumbat pues, té la importància per nosaltres, com pots imaginar-te, molt important. El fet de vindre aquí també diria que també estem molt a gust. Sí que també volíem jugar a l'estadi Johan Cruyff, però com saps van jugar ahir a l'equip femení i la gespa necessita un mínim de 24 hores per recuperar-se. Per tant, el fet que nosaltres ja no juguem el dia 25, sinó juguem uns dies abans, doncs llavors ens hem d'adaptar. La prioritat és aquesta. Per tant, de totes maneres, estem aquí en un entorn fantàstic, tenim uns camps fantàstics, i bueno, jo crec que és un dia que, com cada any, anem repetint i ens trobem, estem junts i celebrem doncs, aquest pre-Nadal. L'agrupació Barça Jugadors es va traslladar fins a Camarles, al Baix Ebre, per jugar un partit al costat d'un combinat de veterans de les Terres de l'Ebre. L'objectiu del partit va ser donar suport a la Fundació Noelia, una entitat que treballa amb nens afectats per distròfia muscular congènita a causa d'un dèficit de col·làgen 6, una malaltia estranya. Tot i un inici de partit molt disputat, finalment l'equip masculí de l'agrupació Barça Jugadors es va emportar la victòria per un gol a 4 amb Juanjo Carricondo i Jofre Mateu com a bigolejadors. A més, el partit va comptar també amb la participació dels exjugadors Robert Fernández, que va exercir de capità, Samuel Okunowo, Mario Rosas i Pepe Saré. Va destacar també la presència de Ramon Calderé, que va formar part de l'equip de treball de l'organització de la jornada. Contenta poder gaudir del dia que estem passant a Camarles, a la província de Tarragona, que mitjançant la Fundació Noelia doncs hem organitzat aquest partit solidari doncs per aquesta fundació. Estem jugant l'agrupació de Barça Jugadors contra els veterans de Terres de l'Ebre, no? I per tant, doncs, content amb el meu company també Gustau Vallès, que forma part també de l'agrupació. Lo que interessa és lo que venim és a passar un rato bé, a veure gent que ha compartit moltes històries i molts moments importants i, a més, bonics, i a partir d'ahir doncs, a disfrutar, a patir també, perquè no tenim edat per a córrer molt. Però bueno, sempre sol ser una grata sorpresa el estar aquí a l'agrupació. Amb molta gent, amb el Javi, el Samu,
són gent que hem compartit moltes, com dic, moltes històries, m'ho hem passat molt bé i sempre és bo. A més, per un fi com el d'avui, que és benèfic, i sempre encantats de venir. Bueno, hem vingut a passar el matí en una família, bueno, que ja sabíem que havia una fetge per jugar un partit, i sobretot és la presència del Barça, de l'Associació de Veterans, pues, que sempre està oberta a qualsevol situació d'ajuda o d'estar al costat d'una família, en aquest cas una fundació, per uns nens que tenen uns problemes, i bueno, hem vingut a passar el matí aquí en tots i la veritat és que ho han passat molt bé. Fundació Noelia és una fundació que podríem dir que va néixer d'una necessitat, del moment que vam saber quina era la realitat que entorn la malaltia que li havien diagnosticat al nostre fill, en aquest cas una distròfia muscular per dèficit de col·làgen 6. És una malaltia minoritària, és una malaltia degenerativa a nivell muscular que a dia d'avui no té cura, i en el moment que ell li van diagnosticar era una malaltia més dins d'aquest gran ventall de malalties rares que ningú els hi feia cas, no? Davant d'aquest panorama vam decidir crear Fundació Noelia perquè no hi havia cap entitat a nivell internacional específica en aquesta malaltia i vam veure la necessitat de ficar ordre i buscar projectes d'investigació perquè, segons els investigadors, la cura és possible a través de les teràpies gèniques. L'únic que falta, com en totes les malalties rares, és finançament per dur-los a cap. Ens diuen això, a nosaltres se'ns va obrir el cel i vam dir, doncs, com no, muntarem aquesta entitat per recaudar fons. I bé, portem 4 anys d'existència i hem aconseguit aquest principal objectiu, que és poder financiar 2 projectes a Estats Units. Estem cofinanciant aquests 2 projectes als Estats Units, a l'NIH, i un a l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona. El partit entre la Reial Societat i el Futbol Club Barcelona, disputat el passat dissabte 14 de desembre, es va viure a l'Hospital de la Vall d'Hebron d'una manera molt especial. A més de presenciar l'empat a 2 final, els joves espectadors i els seus acompanyants van tenir l'oportunitat de participar en l'activitat Tribuna Barça, organitzada per l'agrupació Barça Jugadors. Es tracta no només de mirar el partit del Barça per la televisió, sinó d'oferir una experiència que va començar mitja hora abans, quan els exjugadors blaugranes, en aquest cas Samuel Okunowo, Carme Nieto, Sergi Pérez, Esther Torrecilla i Tomás Bermejo i un grup de voluntaris van animar els infants a trobar-se a l'Espai Barça, un projecte de la Fundació Leo Messi a la planta baixa de l'hospital. A l'entrada de la sala els esperaven banderes culers, maquillatge i l'himne del Barça. Tots els ingredients necessaris per viure un gran partit, com el que es va viure a Sant Sebastià. L'objectiu de Tribuna Barça és oferir un espai lúdic als infants ingressats a l'hospital. És una activitat per mi d'un 10. A veure, 10-10 no sé si pot ser, però sí, és una afluència massiva i de... Quan veus que el nen baixa, tingui el que tingui, i que el nen que no pot baixar es queda plorant, això vol dir que aquesta activitat funciona. I ho has de veure, que hi ha carrers, hi ha cadires de rodes, hi ha nens que s'han enganxat a dispositius i fins i tot han eixit baixant. Sí, és una activitat que funciona molt. Nosaltres, com a jugadors i exjugadores, venir aquí a fer aquesta activitat a l'hospital, que és una il·lusió supergran. Primer perquè sabem l'escut que portem, el club que representem, i sabem que pels nens i per les nenes doncs és una emoció supergran, perquè per nosaltres ja és. Llavors nosaltres transmitim el que veiem als seus ulls. Els mirem i veiem que ens estan mirant. Estan mirant la tele, estan veient el Barça i estan mirant a nosaltres, saps? I és com... Diuen, sí, sí, tots som Barça, tots som família i, bueno, i ens agrada el mateix club, ens agrada el mateix equip i ho gaudim. Llavors, no sé, podem fer la ola i ho vivim com si estiguéssim dins del Camp Nou. I clar, ells estan dins de l'hospital, però
crec que per un moment, o per 90 minuts, o 90 i pico que durin, no estan dintre d'un hospital i no veuen que el seu entorn és el que és de normal o la seva realitat. Suposo que perden de vista la seva realitat. Si has de fer un resum, i el nostre objectiu és que ells perdin de vista que tenen aquesta realitat. Futbol, de manera paral·lela, doncs, vaig fer també estudis d'enginyeria química, perquè sabia que d'alguna manera això del futbol s'acabava i havia d'obrir altres vies, per si de cas. I bueno, em vaig treure la carrera d'enginyeria química i en el 2005 vaig crear una empresa que era, bueno, és una enginyeria mediambiental, en la qual doncs, el nostre objectiu és controlar que la indústria, pròpiament dita, controli a nivell mediambiental tota la seva contaminació. El món del futbol continua sent la meva passió, evidentment doncs, m'ho vull dedicar a això, però al final doncs, el món està muntat de manera que al final doncs, a nivell econòmic també és important, no? I per tant tenia molt clar que al final soc una persona que m'agrada mirar el present i m'agrada mirar també el futur. I això, vaig treure la carrera perquè sabia que d'alguna manera si això no anava bé doncs, havia de tenir opció B. I l'opció B doncs, va ser aquesta. Vaig fer la carrera, l'enginyeria, i vaig muntar l'empresa, que a dia d'avui, després de 11 anys, doncs, encara continua vigent. I ja et dic, no és tant la part de química, però sí que a nivell de medi ambient, cada cop més les indústries doncs, estan més mentalitzades de complir els valors límits que tenen. I llavors doncs, bueno, doncs, és una bona via d'escape per poder continuar amb el negoci. Aquesta és la meva quarta temporada al Club de Futbol d'Am. M'encarrego bàsicament de lo que és l'entrenament de porters del juvenil A i a part d'això m'encarrego tota la tasca de coordinació des dels benjamins, que és la nostra etapa més petita, fins evidentment la categoria de juvenil A de divisió d'honor. És una tasca que realment implica molt de temps, perquè realment hi ha una part esportiva, de gespa, del dia a dia, de muntar sessions, de veure com pots que els teus porters vagin millorant dia rere dia, i també una tasca després de metodologia d'entrenaments i també sobretot de captació, no?, de cap de setmana. Al final hem de veure molts porters, hem d'avaluar, hem de fer un seguiment exhaustiu de tots ells, de totes les categories, i per tant és una tasca apassionant, però sí que realment doncs, requereix d'un temps, dia rere dia has d'estar d'una manera constant per fer un seguiment bo de qual es requereix aquest club. Jo realment sempre he sigut porter i sempre, i després quan ja vaig penjar els guants, sempre he vist com a entrenador de porters, com a preparador de porters, que es diu ara, no? Al final sempre el que he intentat és treure tot l'aprenentatge que m'han donat els diferents entrenadors, els que m'han aportat més i els que m'han aportat menys, perquè al final entenc que fruit de tot aquest procés, de tot el que et poden donar els entrenadors, tu has de crear la teva manera, no? La teva manera de fer, la teva manera de sentir el futbol, la teva manera de formar, en aquest en el meu cas, els porters. Et puc dir que jo vaig arribar al meu màxim, perquè realment jo tenia una competència bastant ferotxa en el futbol base del Barça. No perquè ho digui jo, per cada vegada, sinó que realment tenia dos companys, en el meu últim any a Can Barça, dos companys que realment tothom coneix i que van arribar a ser campions del món, no? Com són Víctor Valdés i Pepe Reina. Per tant, imagina't que poca cosa jo podia fer davant d'aquests monstres, però bueno, també t'haig de dir que estic orgullós de el que vaig aconseguir, perquè al final molta gent em pregunta, tu has sigut professional? I la pregunta té una mica de trampa per mi, no? Perquè al final, què és ser professional? Arribar a primera divisió o donar el teu màxim en cada moment i en cada situació, estiguis a la categoria que estiguis? Llavors, si és la segona, jo sí que vaig ser professional. Em
va ser de manera completament espontània. En cap moment vaig pensar... vaig escriure un llibre. Va ser una mica quan vaig començar els meus inicis com a entrenador de porter, quan ja veia que el punt final de la meva carrera esportiva doncs, ja estava arribant. Quan començava, doncs, bueno, al final doncs, intenta sempre mirar com ho pots fer de la millor manera possible, intentes buscar molta informació a nivell tècnic, de tècnica de porters, a nivell físic, a nivell tàctic, i sí que vaig veure una mancança molt important a nivell mental, a nivell psicològic, a nivell d'equilibris emocionals, a nivell de situacions de partit. És un llibre també una mica com d'autoajuda al porter i l'entrenador de porter, que d'alguna manera expressa també com ens sentim i com ens pot ajudar la gent. No només senyalant-nos amb el dit, que això és el fàcil, sinó també buscant-nos doncs, punts de recolzament, de força, perquè al final tots volem el mateix, que és formar-nos, jugar bé, rendir bé i si pot ser guanyar partit, molt millor. Jo crec que un porter pot ser tècnicament molt bo, tenir una molt bona base tècnica, tàcticament ser molt intel·ligent i ser intuïtiu, si tu vols, físicament ser un porter amb envergadura, un porter gran, un porter fort, però si això d'aquí no es rutlla, tota la resta per mi no serveix de molt. Per tant, no sé, un percentatge molt elevat. Sense això, la resta per mi no té tant sentit. En canvi, si ets un porter que creus en tu, que tens autoconfiança, lideratge, que tens un equilibri emocional òptim, pots contrarrestar possibles mancances tècnico-tàctiques físiques. Però sense el tema mental, per mi és la base de tot. Els inicis era porter a la porteria, escalfa't tu mateix, tens 5 minuts i a partir d'aquí comencem a fotre xuts, 500 xuts seguits i has de parar tot. Clar, això afortunadament ha canviat molt i ara pues, se li dona una miqueta, al final la paraula jo diria la coherència, no? Hem de ser coherents, hem de ser raonables i exigir al porter allò que se li entrena. Si tu en un partit li has d'exigir que tingui una bona sortida de pilota i que jugui des del darrere i que mantingui la possessió de la pilota, si durant la setmana no has treballat aspectes com perfilacions, com recolzaments, com sortides de pilota, com moviments dels companys, doncs evidentment serà impossible que surti bé. Llavors, una miqueta això és l'autèntica realitat del joc i és una miqueta per on ens movem ara. A vegades està bé parlar amb el teu porter, no? I comentar-li com es veu ell com a porter, quins objectius té a mig, llarg, curt termini, i una mica, perquè a vegades tu veus una cosa que potser ell l'està detectant d'una manera diferent, i està bé a vegades, que ho expressi, que ho tregui, que t'ho digui, a vegades doncs, estaràs d'acord, a vegades no, però és interessant també escoltar el teu porter, tenir empatia amb ell, i una mica doncs, reflexionar sobre els seus pensaments. Yo era mi primer año, recuerdo, cuando llegué a la antigua Masía y bueno, teníamos digamos, la primera persona que yo me encontré en mi etapa de fútbol base, iniciación como entrenador, la figura esa de entrenador de porteros, ¿no? No había tenido nunca antes ni esa figura, ¿no? En mi equipo y la verdad es que fue genial, fue muy bien, porque el gran Jordi Castel, cual tengo un recuerdo formidable, fue bueno, la primera persona que te va un poco guiando en este camino y te va marcando un poquito los pasos y perfeccionando un poquito los conceptos básicos de un portero, ¿no? Y hace dos años pues, tuve la suerte de poder entrar aquí en el Barça como entrenador de porteros del Juvenil A. Esto ha evolucionado también mucho, también la casa pues... puede contar con más medios, tanto tecnológicos como humanos, y puede contar con un buen número de entrenadores de porteros, uno por categoría, y ya en juveniles pues tiene uno juvenil B y otro juvenil A. Yo el conec amb ell també, perquè al final quan van aconseguir el futbol base al Barça, i al final, bueno, pues tu t'hi fiques més o menys amb els porters de la teva edat i sempre acostumes a tirar cap a dalt, no?, i tenir referències a la part alta. Llavors jo el coneixia amb ell i, bueno, entre d'altres, pues, saps com feia les accions, com també anaven evolucionant, quines situacions de joc pues, predominaven el seu estil de joc, etc. Sempre que tenim un momentet pues, parlem, situacions, anècdotes, partint de la base de que treballem en clubs diferents i que hi ha coses que és evidents que són molt internes i que ni les comentem per
respecte, però hi ha d'altres que són doncs, més habituals i més comunes que evidentment les comentem, les posem sobre la taula. Jo sempre m'estimo més que arribin amics i excompanys, que arribin al màxim possible, no? Abans que potser doncs, algú altre que potser no tinguis tan bon feeling o que no coneguis o que pugui venir potser doncs, una altra història, no? Però tant de bo el sostre el tingui molt a dalt i que anem evolucionant els dos de manera exponencial. El hecho de conocer la casa como jugador, y bueno, yo que tuve la suerte de vivir en la antigua Masía, en esos comienzos, esa transmisión de valores que tienes por parte de tutores, de profesores, de gente del club, el conocer cómo tratan al jugador aquí, es algo que evidentemente te forma como persona, aparte como jugador, que te marca, ¿no? Ara els dos estem relacionats, els dos, cadascú de la seva cosa, i ara no podem compartir moments en la ciutat esportiva per entrenar, però, bueno, sempre que podem, que passa que, bueno, els nostres també horaris també una miqueta ens perjudiquen en aquest sentit, però quan tenim un moment ens encanta venir aquí, saludar els companys, els actuals, els que va jugar amb ells fa temps, i sempre és home, parlar de futbol al final, el que ens agrada això, pues, sempre està bé, i a més si pots fer una miqueta també d'esport i això, pues, sempre és benvingut. La meva pregunta és per Pere Valentí Mora. Vostè va ser el porter del mític 0-5 al Bernabéu, aquell partit que ha passat a la història del Barça, jugat al febrer del 74. Com i quan es va assabentar que seria el porter titular d'aquell partit? La veritat és que no sabia res, que era el diumenge al dematí, i va entrar a l'habitació el Rinus Michels, l'Àngel Mur i el Papi Anguera, i el Rinus Michels va posar a parlar amb el Salvador Sadurní, que era el porter titular, i que estava al costat meu. I el Xato, el Sadurní, doncs, li va començar doncs, a explicar que no, que tenia uns dolors molt forts al colze i que no es veia en condicions de poder jugar el partit. Va, jo me'l vaig girar inclús i em vaig quedar sorprès perquè pensava que si no jugué ell, tindré que jugar jo. I així efectivament va ser, es va arribar el Rinus Michels de gira, em mira i diu, pues, juega Mora. Així mateix amb el Ferrador, que el Rinus Michels el caracteritzava, per això li deien el Mr. Mármol, doncs va dir així. Doncs bueno, aquella notícia doncs, a mi doncs, me va fer doncs, bueno, pensar moltes coses. Vaig tindre unes hores abans del partit que hi vaig passar de tot, però van ser unes hores que també em vaig tindre que mentalitzar i concentrar-me per acudir al partit de la millor forma possible. I la veritat és que després del resultat que hi va haver en aquell partit, un se sent orgullós que el seu debut fos aquell dia i, a més, la satisfacció que vaig poder donar a tota la gent que m'estimava, que estaven al meu poble o els de casa meva, que van veure la televisió en blanc i negre i van tindre una alegria que al cap dels anys encara es recorda. I jo recordo també altres persones que han estat fent la mili a la millor a Ceuta o Melilla i deien que aquell dia se'n recorden personalment del posto ja n'estaven perquè va jugar al Barcelona i al Madrid i va haver aquell 0-5 famós. Molt orgullós d'haver pogut participar amb el partit.